La presentació es va fer divendres a l'Auditori de Vinseum i va comptar amb la presència de l'autor, de responsables de l'Institut d'Estudis Penedesencs i del mateix Vinseum. L'obra, Poesia catalana de Manuel Milà i Fontanals, realitzada per Ramon Marrugat, és un complet estudi sobre la breu obra poètica de Milà i Fontanals en llengua catalana. Com explicava el mateix Marrugat abans de la presentació, el llibre recull tots els poemes escrits en català per Milà i Fontanals, explica com es generen i el per què en un moment determinat escriu en català. Per Marrugat es tractava també de reivindicar la figura com a mestre de la poesia de Milà i Fontanals. Milà i Fontanals, la poesia, bàsicament per ell, a part d'alguna poesia de circumstàncies, era una poesia de mestratge. És a dir, ell, que tenia un nivell que tothom li reconeixia per damunt de tots els homes de la Renaixença, feia de mestre, i llavors els models a aplicar amb la llengua catalana en la poesia, doncs ell va marcar amb poemes com la cançó del Pros Bernat, la Completa de Guillem, la Font de Malió, etc. I penso que aquest és el que encara queda d'ell important i que surt de totes les antologies. Marrugat ha realitzat una labor de recerca extraordinària i ha revisat tota la documentació i manuscrits que es conserven, un treball extens que ha portat a terme en el decurs d'anys i que li han permès recuperar algunes petites produccions o fragments fins ara no coneguts de la producció poètica de Milà. En la presentació, un grup de cant coral va interpretar algunes de les composicions poètiques de Milà que havien estat musicades.